Amb l'arribada de l'últim divendres de mes, tornava a la programació cultural la cita del Cafè Teatre. Però el de divendres no va ser un Cafè Teatre qualsevol. Per quart any consecutiu, i coincidint amb molts més pobles al llarg de tota la Comunitat Valenciana, la Pobla celebrava el seu sopar Estellers. Nit musical i poètica per a retre homenatge al poeta de Burjassot Vicent Andrés Estellers. Un primer Cafè Teatre que es va celebrar al pati de la Casa Gran. Ens apleguem tots per a, primer que tot, per a honrar i per a honorar al poeta del poble, no? a Estellers, al nostre veí de Burjassot, que és un referent cultural i al que estem més que obligats a rendir-li homenatges. Abans de començar l'espectacle, va ser moment per fer un agraïment públic a aquelles persones que han format part del programa del voluntariat pel valencià. Un programa oferit des de l'Agència Viva i que enguany ha comptat amb molt bona acollida. Els donem un detall d'agraïment, un diploma, i els convidem a assistir una entradeta a l'obra de teatre d'Eugeni Alemany del mes que ve. La novetat més important va signar l'acord de col·laboració amb la Fundació Escola Valenciana. La repercussió ha estat molt important i hem duplicat les parelles lingüístiques. Enguany el voluntariat ha comptat amb més participació que mai. I és un programa pel qual es fan parelles amb un valencià parlant, que fa de mestre, i una altra persona que no domina la nostra llengua i que té el paper d'alumne. Per les seues impressions, el programa d'enguany ha sigut un èxit. Este sopar Estellers valgué per fer-los un reconeixement públic, per tal de premiar per una banda la voluntat d'ensenyar el valencià i per l'altra la voluntat i les ganes d'aprendre la nostra llengua. Se'ls va fer entrega d'un diploma i una entrada per al teatre del dia 26 d'octubre. Els dimarts se reuníem, se fèiem una cerveseta i parlàvem... Passejàvem també, eh? Passejàvem, sí, passejàvem. Que no t'era cerveseta. I bé, a mi m'ha anat molt bé. Jo... Tenia la desvergonya d'anar a comprar fruita i dir en lloc d'aguacate, alvocats. I coses d'aquestes. Les maduixes, també, les maduixes. L'experiència, molt bé. Crec que he practicat prou, però sempre fa falta un poquet més. He estat així, el meu alumne ric, i res, poquet a poquet, han quedat tots els dimatxos, hem anat a almorzar, fer experiències i demés, i per això, ensenyant valencià, dins del que han pogut, i poquet a poquet. Per a mi ha sigut una gran satisfacció poder ajudar-li per a que perda un poc la vergonya i s'inicie a parlar en valencià, que d'això és del que es tracta. Jo, per a mi ha sigut també una experiència molt bonica, perquè la vergonya la he perdut una miqueta i, a més, he conegut a una persona meravellosa. I en acabar de sopar i els reconeixements als participants del voluntariat, moment per a l'espectacle. Com va desfer-se del monstre d'un sol ull a la cova de plom, de la màgia i l'embruix dels encisos de Circe al Palau d'Argent. Amàlia Garrigós feia una interpretació de l'obra de la literatura clàssica L'Odissea d'Homer, a través de la lectura de passatges. Aquesta és la història més increïble que mai us hagin contat. És la història d'Ulisses, rei d'Ítaca. La veu d'Amàlia Garrigós va fer de narradora. És el fabulós i llarguíssim viatge de retorn. Penèlope està esperant-me, teixint amb fil d'or. Elies Moncholí al piano i veus a les cançons i Nacho Maño a les guitarres i baix. El meu fill. Odissea, el viatge de ningú, és una lliure recreació de l'Odissea d'Homer, farcida d'idees i versos de grans poetes i filòsofs, entre els quals es troba el poeta Estellers.